Aquí a la Llagosta antigament hi havia hagut una premsa de vi i la tenia el sindicat d'aquí a la Llagosta i la portaven els pagesos perquè molts països o molts pobles tenen, la premsa les tenen als cellers de casa seva clavades a terra. I en canvi aquí a la Llagosta els pagesos que hi havien no es podien permetre potser el comprar una premsa i tindre clavada a casa i què vam fer? El sindicat en va comprar una i la va posar sobre rodes. I el meu pare amb el cavall l'anava portant d'una casa amb l'APA perquè poguessin prensar els pagesos. I aquesta premsa es va diluir i amb el company, amb el Leiva, em va fer molta il·lusió poder reconstruir aquest tipus de premsa una altra vegada, aquest tipus de carro sobre rodes que havia sigut un fundament bastant gros aquí a la Llagosta. I és el que m'ha marcat molt i m'ha agradat i la tinc construïda i la portem nosaltres. Bueno, això em ve del cantó del pare. El pare ja havia tingut carros i cavalls i bueno, jo vaig seguir, el pare havia tingut un o dos i jo vaig seguir, em vaig arribar a tindre 16 cavalls i hi ha 15 o 16 carros, vull dir, quan he pogut he comprat un carro, amb el meu company l'hem restaurat, l'hem intentat de pintar, restaurar, si hi ha alguna peça que no ens falla, doncs anem amb un fuster que ens la faci, però el meu company hem anat arreglant tot. Restauració, per dir-te, potser fa uns 20 anys, sí, uns 18-19 anys vam començar amb el company, amb el Leiva i amb el Miquel, que falta. Vull dir, vam començar a comprar algun carro, l'hem de carregar d'això, l'hem de carregar hi ha un carro carregat de caixes de filatura, vam formar una premsa de vi a sobre unes rodes, que ja ho havíem vist aquí a la Llagosta, i bueno, i ens ve d'uns 18 anys cap aquí. Això és una cosa que dius, et fa molta il·lusió poder treure un altre carro en els pròxims 3 toms amb aquella il·lusió que vas canviant o vas invertint en uns altres carros. Perquè hi ha molta gent que sí que tenen 2 o 3 carros, però vull dir, poder tindre potser com tenim nosaltres, que tenim 14 o 15 carros, hi ha màquines antigues, màquines de vapor, trilladores, carruatges per fer casaments, carruatges per fer enterros, vull dir, fem una mica de tot. El que et demana la gent s'intenta de fer o s'intenta d'aconseguir i el que no podem tindre, i a vegades ho demanem, ho busquem i es pot aconseguir, vull dir que no... Aviam, depèn de l'estat que estigui, si està molt deteriorat, depèn de quina cosa ja no ho agafem o no d'això, ja no el comprem. Quan anem i donem alguna volta que algú et diu «Oita, es ven un carro, mira l'últim carro que vaig comprar, em sembla va ser a Calaf, vaig comprar un carro a Calaf». I el vaig portar, tenia poca feina de vam canviar 4 fustes i l'Eva va anar-lo pintant, vam canviar els socs dels frenos i vull dir, en principi no ens va costar gaire. Ara en tinc un carro valencià que també s'ha de pintar i s'ha d'arreglar. De fusta s'ha de fer molt poc de tema de fusta, però vull dir, depèn, com que tampoc hi estem aquí tot el dia, que venim a ratos, vull dir, ara estem fent 3 toms, a la que acabin els 3 toms és quan ens dediquem més a restaurar i preparar carros per poder-los estrenar la temporada següent. Portem carros d'aquí, més o menys, del que hi havia per aquí. Hi ha aquest que es va baixar de Calaf, era un carro d'aquest garber, de carregar garbes, al cantó de Lleida. El carro que portem, que hi havia per aquí als voltants, eren carros petits, carros de 1.500 quilos, una cosa així per carregar, però no eren carros molt voluminosos. Ara portem carros una mica més grossos. Això és una carreta, la història diu, perquè no és meva, però es va anar a buscar a Valls. Tenia un senyor que tenia un cotxe carregat a sobre la carreta i aquesta carreta diuen que és de les carretes que va donar el Franco. Després de la postguerra va donar carretes i 2 mules al País Basc i a Navarra i a tot arreu en els pagesos que volguessin tornar a agafar l'agricultura. I després de la postguerra el Franco va donar la carreta aquesta. La carreta aquesta està feta al cantó de Navarra i posa el número i a la fàbrica, el fabricant i tot. Porta la matrícula i tot. I la vam pintar, la vam reconstruir una mica, hem canviat algunes coses, però va vindre que estava feta un cristó, ni s'aguantava, pobreta. Aviam, la cosa que quan hem restaurat o hem arreglat alguna cosa ha sigut per fer-ho servir nosaltres, vull dir, tampoc no ha sigut que ens hàgim dedicat o ens dediquem a restaurar coses per la de més gent, sinó ens ho restaurem nosaltres i automàticament ho estrenem nosaltres i sortim nosaltres els 3 toms amb aquest carro, aquestes carretes. La cosa que va ser, aquí a la Llagosta antigament hi havia hagut una premsa de vi i la tenia el sindicat d'aquí a la Llagosta i la portaven els pagesos perquè molts països o molts pobles tenen, la premsa les tenen als cellers de casa seva clavades a terra. I en canvi aquí a la Llagosta els pagesos que hi havien no es podien permetre potser el comprar una premsa i tindre clavada a casa i què vam fer? El sindicat en va comprar una i la va posar sobre rodes.
I el meu pare amb el cavall l'anava portant d'una casa amb l'APA perquè poguessin prensar els pagesos. I aquesta premsa es va diluir i amb el company, amb el Leiva, em va fer molta il·lusió poder reconstruir aquest tipus de premsa una altra vegada, aquest tipus de carro sobre rodes que havia sigut un fundament bastant gros aquí a la Llagosta. I és el que m'ha marcat molt i m'ha agradat i la tinc construïda i la portem nosaltres. Vull dir que ara fa poc temps encara ha estat exposada a Santa Perpètua en un museu que hem tingut allà 5 carros exposats i un cavall i tot així de cartó, guarnit i tot. I ara s'està preparant un altre tipus d'exposició també. Com que avui en dia tot s'ha de tindre tot legal i tot s'ha de fer amb factures i els ajuntaments o les entitats que quan et lloguen perquè puguis anar desfilant als seus pobles, et demanen factura. Automàticament vam estar pensant amb el company d'intentar de fer una entitat de donar-lo d'alta, que és l'Associació de la Ferradura Rovellada, que érem 3 persones, el Miquel Bonàs, el Leiva i el Josep, que sóc jo. I entre tots 3 vam fer aquesta entitat endavant, està sense ànim de lucre, està donat d'alta a la Generalitat i amb tot tenim el NIF i ho tenim tot, i vull dir, és la manera que podem poder facturar i tot això és per poder-ho invertir amb els cavalls, per pagar seguros, pagar menjars, pagar les ferradures, pagar tots els gastos que ocasionen els cavalls, intentem que s'automantinguin. En principi comença això el primer diumenge després de Reis, comencem a Sant Andreu del Palomar, i acabem quasi bé, depèn, hi ha anys que acabem al maig, hi ha anys que l'any passat vaig acabar, em sembla que va ser al novembre, que vaig anar a Vora Baix, a Miravet, no, a Vora Baix, vam anar a un poble que ens van convidar allà a dinar i tot, i vam anar-hi amb un carro i un cavall a ajudar-los a fer la festa. Vull dir que no és que sortim cada diumenge, però sí que de gener fins al maig sortim cada diumenge. En fem unes 18, 19, depèn. Aviam, interessa, sí, el que passa que no hi ha jovent que ho segueixi. Això, tots els que estem veient dintre dels préstoms o la gent que hi ha, tots ja són de 50 i pico d'anys en amunt, vull dir, veus que no hi ha gaire jovent que ho segueixi, perquè porta molta feina, porta molt entreteniment. Nosaltres tenim ara una colla de canalla, la Ferradora Júnior, que venen del Prat, de l'Ametlla, de la Florida, vull dir que els agrada això i els agrada el tema aquest. I ens venen a donar un cop de mà amb el Leiva i a mi i entre tots plegats podem sortir i disfrutar de la festa. Jo vaig estar molts anys que vaig fundar, el meu tio, el Cinto Pagès, ja va fundar aquest tipus de festa. Jo la vaig seguir i l'any 86, quan vaig marxar al servei militar, va estar un any sense fer i quan vaig tornar-la a arrencar. I em faria molta il·lusió de poder-la tornar a fer, el que passa que ocasiona molts mal de caps. Avui en dia es demanen molts papers, molts seguros i crec que l'Ajuntament s'hi ha d'involucrar una mica. Si l'Ajuntament no s'hi involucra una mica econòmicament, costa molt de tirar una festa d'aquestes endavant. En principi, si la gent té una mica de paciència, es pot treure. El que passa que avui en dia tenim molt la gent aquests, els animalistes, que diuen que els estem maltractant i això és fals, vull dir, almenys a casa és fals, perquè vull dir, la mica que es recull pels cavalls s'inverteix amb els cavalls. Vull dir, els cavalls patinen, ferradures de goma, als cavalls els fa falta algun tipus de medicament, se'ls dona medicament. Tot el que recollim és per donar-los millores amb ells. Vull dir, maltractats no ho estan, el que passa que, esclar, els animalistes ens diuen que portem els carros carregats. Els carros carregats avui en dia van de molta fantasia, de pes no en porten. I el cavall està acostumat, ell, a portar un carro que arrossega o estira un pes, pot arrossegar el doble del seu pes. Vull dir, un cavall tranquil·lament pot arrossegar de seguida 1.200 quilos, 1.300 quilos sobre rodes. Vull dir, els animalistes pensen que això és una salvatjada. Jo no sé això fins on t'arribarà o on s'acabarà. Però tenim molta polèmica amb aquesta gent que volen que ho acabem. Jo no ho sé, com s'acabin els cavalls, no sé, ja és una cosa que cada any estic anant amb col·legi. Abans anava aquí a la Llagosta, portava un cavall a la guarderia perquè la canalla el veiessin. A Santa Perpètua, al gener començo i també cada setmana anem a 2 o 3 col·legis amb el carro i el cavall promocionant una mica el tema dels préstoms. Vull dir, si aquí a la Llagosta necessités fer alguna promoció amb algun col·legi i ho demana, doncs se li pot portar. Vull dir que jo no tinc cap inconvenient de tindre les portes obertes amb tothom. Vull dir que si la gent no ho aprecia o ho vol deixar acabar, doncs jo no ho sé. A darrere meu no segueix ningú, a part d'aquesta canalla que venen. Però la família ja no tinc ningú. Jo ja sóc la segona generació del meu pare que ho segueixo, però passat d'allò ja el meu fill no vol saber res d'això.
Aviam, jo això, un ofici, com que queda tan poca gent, la gent ja no es dedica a fer aquestes inversions. Antigament, fins la gent que feia els gordiments en cuiro, ja surten aquests cuiros de nylon i ja no es gasta cuiro, el pobre bester ha de plegar perquè no van a cosir les coses. Vull dir, això de carreter, hi ha poca gent que vulgui invertir en un carro. Hi ha molts dels prestons que van amb els carros repetits o que surten amb carros repetits i en canvi nosaltres intentem de portar innovacions, coses diferents perquè et puguin seguir contractant a cada poble on vas perquè tens coses diferents, carros diferents. Això és una cosa que, el consell és que has de tindre molta paciència, has de tindre moltes hores invertides, i inverteixes moltes hores perquè jo tinc la família descuidada, la família em veuen al matí i marxo i no vinc fins al vespre i saben que estic aquí, que no estic al bar, no anem al bar, no som de futbol, no som gent de bar, sinó mira, venim aquí, matem les hores pintant carros o enganxem els cavalls, ens anem a donar volta amb els cavalls, però vull dir que són coses que impliquen moltes hores. I avui en dia el jovent, això de les hores els agrada pujar al cotxe i me'n vaig a esquiar o me'n vaig a la platja. Això de tindre que estar als cavalls i tot això necessita que estiguis el dia de Nadal, el dia de Sant Esteve i el dia de Reis. Has d'estar cada dia amb ells, els has de vindre a veure, els has de visitar cada dia.